35.000 persones visitaran la Fira Multisectorial de Cambrils des del 30 de maig fins al 1 de juny. El tret de sortida de l'edició número 51 del certamen tindrà lloc aquest mateix diumenge, amb el pregó que oferirà la cambrilenca vicedegana de Filosofia, Margarida Mauri. S'espera que expositors d'arreu del país participen en una fira que, més enllà de l'aspecte comercial, també compta amb un gran nombre d'activitats culturals i lúdiques. Hola a tothom. La presentació de la Fira Multisectorial encapçala el Cambrils d'avui. Hi ha altres temes que ens ocupen i que repassem primer en el sumari. La crisi del sector pesquer és un dels temes que està sobre la taula en el primer Congrés Internacional sobre la qualitat dels productes pesquers que celebra avui a Barcelona. Els pescadors demanen una major implicació del govern català per superar la crisi, mentre la Generalitat assegura que cal revaloritzar el peix català. Promoure la cohesió social, la igualtat d'oportunitats home-dona i la participació ciutadana són els objectius de les subvencions que atorgarà la Regidoria de Polítiques Socials i Salut l'any 2008. L'Ajuntament de Cambrils ha publicat ja les bases per atorgar aquests ajuts. Pescadors i barques de Cambrils és un estudi que ha elaborat el Museu Marítim de Barcelona. La presentació d'aquest document tenia lloc ahir al vespre al Centre Cívic Les Basses. La Fira Multisectorial de Cambrils escalfa motors. Aquest mateix diumenge tindrà lloc el tret de sortida amb el pregó de la Fira, que oferirà enguany la filla de Cambrils i vicedegana de Filosofia de la Universitat de Barcelona, Margarida Mauri. El gruix de les activitats es celebren entre el 30 de maig i l'1 de juny. En aquesta edició número 51, la Fira ha de ser un reflex de l'activitat econòmica i comercial de la nostra ciutat, però també s'aposta per mostrar l'activitat cultural i les entitats del municipi. De fet, s'espera que 35.000 persones visitin el certamen. L'alcalde de Cambrils, Robert Benages, juntament amb els regidors de Promoció de Ciutat i Relacions Cíviques, Oliver Klein, de Joventut i Festes, Jordi Savall, i d'Esports i Cultura, Joan Requesens, han presentat l'edició 51 de la Fira Multisectorial de Cambrils. La mostra s'inaugurarà de manera oficial el divendres 30 de maig a càrrec de la directora general de Comerç, Gemma Puig Panadero, acompanyada de les diverses autoritats municipals i del territori. A continuació, s'inaugurarà també l'espai institucional que enguany porta per lema i com a títol de la seva exposició Amb tu per tu, fent referència a l'aposta de l'Ajuntament per les polítiques socials dirigides a les persones. El pregó de la Fira, però, serà aquest mateix diumenge a càrrec de Margarida Mauri, filla de Cambrils i vicedegana de la Facultat de Filosofia de la Universitat de Barcelona. El pregó tindrà lloc a la sala d'actes del Casal Municipal de la Gent Gran. Al llarg del pregó es retrà homenatge a 6 entitats que fan anys acabats amb 0 o 5 i a 2 empreses que tenen més de 50 anys, la Cooperativa Agrícola i la Confraria de Pescadors de Cambrils. Un altre cambrilenc que pren protagonisme en aquesta edició de la Fira és l'artista David Callau, que ha estat l'encarregat de dissenyar el cartell d'enguany. La 51a Fira Multisectorial de Cambrils comptarà amb 210 estants entre el recinte exterior, que es troba entre el Passeig Albert i l'Avinguda Mil·lenari, i el pavelló cobert, que un any més es situarà al Parc del Pinaret. Els expositors provindran d'arreu d'Espanya, sobretot de la Comunitat Valenciana i Aragó. Per altra banda, al pavelló cobert, aquest és l'any on hi haurà més representació del comerç cambrilenc, amb un 50% d'estants del Cambrils obert. Les molèsties que puguin ocasionar les obres al nucli antic de Cambrils s'han minimitzat al màxim, i és que el Passeig Albert seguirà acollint estants, excepte la part de la calçada on s'estan fent les obres. A més, també s'intentarà que l'impacte visual de les obres sigui mínim. Això suposarà haver d'allargar l'espai firal per l'antiga benzinera del passeig i també per fer la font de Nou Cambrils. Amb tot, la superfície total ocupada serà de 36.000 metres quadrats, amb 38 expositors i 45 estants al pavelló cobert, i 64 expositors i 169 estants al recinte exterior. Una fira que es preveu que visitin unes 35.000 persones, que podran copsar l'activitat econòmica de la ciutat i gaudir també de totes les activitats culturals paral·leles. És l'aparador de la nostra activitat econòmica, del nostre dinamisme, de la voluntat de mantenir la tradició de celebració d'events d'aquestes característiques, però des d'una visió més moderna, des d'una visió d'ensenyar què és la nostra ciutat
i essencialment ser la referència de la demarcació, de la comarca, del nostre entorn territorial, dels nostres veïns que saben que entorn d'aquestes dates hi ha Fira a Cambrils i per això baixa. L'àmbit cultural pren molt de protagonisme a la Fira d'enguany, on es vol mostrar les activitats de les diferents entitats del municipi. Una demostració d'aquesta fira de la part comercial de l'activitat econòmica de Cambrils també és una petita mostra dintre de la fira de l'activitat cultural també de les entitats de la nostra població i que això fa que aquesta fira de Cambrils, a part dels visitants que tenim de fora de la població, també té una gran acceptació i tothom està esperant ja arribar a la fira per donar una volta per la fira, però també per anar amb tots aquests actes culturals. Les activitats dirigides a la joventut també prenen part de protagonisme. El concert que s'organitza cada any per la Fira al Palau d'Esports comptarà per aquesta edició amb els grups Buhos i Mojinos Escocidos. Totes les activitats culturals són gratuïtes, excepte l'organitzada per la Coral Verge del Camí amb el cicle inaugural de la cripta. Una altra de les novetats d'enguany és que la venda de productes i artesanies del Mercat Medieval de la plaça Espanya començarà el mateix divendres. Una fira, que un any més mostrarà l'activitat econòmica i cultural de Cambrils, que cada any compta amb més participació i visitants i que ja està consolidada com una de les fires multisectorials més importants a la demarcació de Tarragona.